Dones, arbres i poesia és un projecte interdisciplinari i amb perspectiva de gènere que neix a l'Institut Premià de Mar, en plena pandèmia, en la participació de tota la comunitat educativa i de l'associació Art Primília, representada per la poeta Marta Pérez Sierra, que ha coordinat la generosa aportació dels versos de les 130 poetes de parla catalana que formen part de les diferents rutes poètiques amb Maimaps pel jardí de l'Institut. La mimosa. És primavera. M'ho promet la mimosa florida al febrer. M'enganyen les llimones i manteix blanc l'ametller. Núria López García. Aquestes rutes poètiques s'han fet a l'Hora de Llengua i Literatura Catalanes durant tota la Setmana Cultural de Sant Jordi, amb mòbil in situ, o bé tot resseguint els diferents enllaços de Maimaps des de casa, en classes online o d'alumnes confinats. Pinets. El pare fa 30 anys va plantar uns quants pins de pocs pams. Ara ja un oneig i teulada d'esquirols i verds fumejats. Els estius, a cops de galleda, entre el so aspre de la cigala. Arbres, codis QR, mapes i versos resten per sempre al jardí del nostre institut. Esperem que altres centres s'hi animin també, perquè ja se sap, no hi haurà científics ni investigadors si no hi ha poetes. Bueno, com veieu, a mi m'ha tocat el pi pinsapo, el seu nom científic és Abies pinsapo. Com veieu, les seves fulles són circulars. A totes les víctimes de la Covid-19, arbres forts i generosos que floriran en els nostres versos any darrere any.